s'havia produït algun tipus de violència, o sigui, crec que no es feia en el no-res aquesta afirmació, això sí que ho podríem dir, perquè una certa violència sí que s'havia produït, que és la de l'1 d'octubre, i d'aquesta vam ser testimonis milers i milers de persones, desgraciadament. Per tant, una certa violència s'havia produït. Però és cert que l'escenari polaritzant, en un moment de polarització, si tu no et polaritzes, et penalitza. Però nosaltres estem molt convençuts d'això. O sigui, és una aposta de principis. O sigui, que la campanya electoral, per lo que segur que hauria de servir, és per clarificar missatges, si us plau. Cadascú que defensi el que vulgui, però que tothom sigui el més clar i concret possible. No? Nosaltres hem estat molt clars. O sigui, nosaltres volem prioritzar l'agenda social, volem prioritzar la reactivació econòmica, volem prioritzar la lluita contra la corrupció i volem prioritzar augmentar l'autogovern.